deixadesa, tractes de favor i ineficiència a l'hora d'actuar contra incompliments laborals de treballadors. Així defineix el regidor Germán Fiscar la tasca del regidor de personal durant els dos primers anys de govern. Per això el ple d'ahir va demanar la dimissió de Tomàs Bertomeu. Són dos anys de poca feina, mala feina, de tractes de favor, discriminació, que comporta perdre milers i milers d'euros i un mal servei. Ja han tingut massa paciència, hem fet moltes observacions que no escolten i avui Esquerra el que ha demostrat. Prima l'interès de partit abans que l'interès de poble. El nostre grup s'abstés. I s'abstés perquè no entenem que sigui un problema del regidor, sinó que és un problema del govern d'Adam Tomàs, que des del primer dia està fent molt malament les coses del personal. Nosaltres hem denunciat de manera reiterada que el personal està atemorit, que s'ha fet un catàleg de llocs de treball a mida de l'equip de govern i que l'està fent una empresa privada quan tenien un catàleg de la Diputació de Tarragona. La moció no va prosperar i tant el regidor com l'alcalde, Adam Tomàs, van acusar Siscar de mentir. Defensen les polítiques per reestructurar el personal que s'estan impulsant des del govern d'Esquerra amb diversos expedients disciplinaris oberts. Ficat damunt de la taula una sèrie de coses que són tot mentires i nosaltres estem d'acord en la bona feina que fan molts de regidors, però quan s'utilitza el populisme, la mentira, se fica tot dins d'una coctelera i es llança damunt d'una moció i se fa el que s'ha fet avui, doncs la veritat és que queden poques eines per a refutar-ho, no? Més enllà de poder dir quines són les mentires que es diuen. Parla de treballadors en els quals diu que no s'ha fet res la regió de personal, és mentira. Pot consultar les actes del comitè d'empresa i veurà que en aquests moments hi ha un expedient disciplinari obert i en una proposta de sanció per a aquest treballador en concret. Parla d'un altre treballador, que la veritat és un treballador que ja es va jubilar, parla de que no s'ha fet res en dos anys en una treballadora que porta més de 10 mesos de baixa i si no s'ha fet res és perquè no ha aparegut per la casa, però se li ha fet una proposta de resolució de la seva situació. Tenim oberts altres expedients disciplinaris a treballadors que tenen mala praxis, però és que hi ha 350 treballadors que fan la seva feina cada dia. La que s'hi va prosperar amb el vot a favor de tots els regidors va ser la moció del PSC per reclamar millores a la carretera del Poblenou. Ens alegrem i alhora l'alcalde ens ha dit que està tenint contactes als nivells i ens hem oferit com a grup de l'Ajuntament i com a grup socialista al Parlament de Catalunya que si presenta qualsevol esmena als pressupostos d'any que ve o ara, que sempre és a punt, li donarem el ple suport. Per tant, nosaltres el que fem sempre és ens posem a disposició de l'alcalde i de l'equip de govern perquè fem propostes en positiu per a Amposta. La sessió plenària també va aprovar la modificació de crèdit per impulsar inversions pel valor d'1,5 milió d'euros.